No censuris el vi del company, ni malparlis del bevedor. Déu misericordiós ha dat l'amor fidel pel vi als amics. No tenen valor els diners pel cor que el deleja i el vol. És la verge que, delicada, però dins l'ampolla indomable, m'ha enfollit, m'ha fet perdre el seny. Soy Anonymous, he venido a daros ánimos, hermanos unánimos. El vi estripa els vels de la consciència i mostra els secrets més ocults. Unámonos, comamos una mus anònimus. M'ha fet perdre el seny. A tothom li agrada que el mimin, però no a tothom li agrada mimar. Si resulta que això és veritat, doncs n'hi ha molts que es queden sense mimos. No sé si ja l'heu pogut olorar. És un vi una mica especial. Tot i ser garnatxa 100%, està envellit en àmfores, en lloc de ser envellit en barriques, que seria lo tradicional, no? Llavors aquesta part... Li pugui caure una hòstia que al principi trobaran poc agradable, però saben que després de cada hòstia sempre ve un mimo que encara que es quedi a mig camí com un mínim no poden dir que no els mimin un mínim. Perquè a tots ens agrada que ens mimin, però no a tothom li agrada mimar. Aquests àngels, per això deixa'ls córrer la seva vida. És com un mimo gegant que et segueix per la casa i ells es veuen a si mateixos com una cosa tan positiva que no entenen per què et poses així. Amor meu, dona't el dret d'estimar-me. Dona't el dret d'estimar-me, deixa que et mimi.